Doncs el cert és que ja hi havien hagut alguns intents per intentar canviar de nom aquest carrer on ens trobem, aquí a Caldes de Montbui, un carrer que s'anomenava carrer Espartero en referència al militar espanyol que va bombardejar Barcelona l'any 1842, però no va ser fins l'any 2008 quan l'Ajuntament de Caldes de Montbui finalment va aprovar fer aquesta consulta popular per trobar un nou nom per a aquest carrer. En un primer moment el que es va fer va ser obrir un període durant el qual entitats i la ciutadania en general va poder presentar les seves propostes de noms. De totes elles se'n van triar finalment tres. Una, la del missioner evangèlic George Lawrence, una altra, la de carrer Esparter, en referència a l'antic ofici, i per últim, la de mantenir el nom que tenia antigament aquest carrer, és a dir, la de que se seguís anomenant carrer Espartero. Aquesta consulta finalment es va fer en format virtual i presencial l'any 2011 i van participar una mica més de 2.000 persones, i de totes elles la proposta guanyadora va ser la de George Lawrence, amb a prop de 935 vots, mentre que 810 persones van votar a favor de mantenir l'antic nom, el de carrer Espartero. Ell era de Gales i va venir aquí a predicar l'Evangeli, va venir a no només a Caldes, és a dir, per Barcelona i sobretot per la zona de Gràcia i la Barceloneta, va muntar escoles, va muntar hospital. L'actual Hospital Evangèlic de Barcelona és a dir, té el seu naixement en els hospitals que ell va fundar quan va venir. I va morir a Caldes, aquí a Caldes va muntar una escola. Una escola aquí a Caldes de Montbui coneguda com a Escola dels Pobres, que va estar en funcionament durant 39 anys i que va fer una important tasca d'alfabetització per molts veïns i veïnes. Per cert, que aquesta setmana s'han complert 129 anys de la mort de George Lawrence, que està enterrat aquí al cementiri de Caldes de Montbui.